al poliesportiu. Molt bona nit des de l'estudi 1 de Ràdio Granollers. Us donem la benvinguda avui a una nova edició del poliesportiu. Avui estem a dimecres i avui parlarem de futbol solidari. Comencem. Anem primer amb el sumari d'aquest dimecres perquè repassarem alguna de les darreres informacions esportives i després parlarem amb membres de l'Associació Esportiva Ramassà. Som-hi! Recorda seguir el poliesportiu a Twitter, Instagram o veure'ns a YouTube. El poliesportiu, l'espai on Granollers practica el seu esport. Abans, però, de parlar de com els hi han anat les coses a l'Associació Esportiva Ramassà aquesta temporada, hem de repassar com es va viure la jornada d'Aikido a Vilanova del Vallès. Vilanova del Vallès ha tornat a consolidar-se com el punt de trobada per als amants de la cultura japonesa, les arts marcials i les disciplines tradicionals del Japó, amb la celebració de la 12a edició de l'Ambukai d'Aikido, una activitat promoguda per l'Escola Aikido Makoto que ha comptat amb la col·laboració del consistori que connecta l'esport, la cultura i l'intercanvi entre els participants. L'esdeveniment de l'Ambukai d'Aikido ja s'ha transformat en una tradició dins d'aquest poble i és quelcom que ha arribat per quedar-se i que d'una manera o una altra intentem, ara com a associació, exportar-ho a més poblacions, però amb l'idea de fer créixer l'esdeveniment de la cultura en general. Home, sobretot el tema de l'escriptura amb el kanji és superimportant, que és una disciplina que al final ens ho regala el consolat i la veritat és que és molt important perquè apropa el que és la cultura de l'escriptura i la cultura japonesa a el que és la gent de Vilanova. També el tema de José Luque amb el tema de la música, al final és arrelar el tema de cultura en Vilanova, i és el que estem intentant fer. Enguany ha comptat amb la presència de la cònsol general del Japó a Barcelona i s'ha posat de manifest els vincles culturals, fet que el municipi i el sensei Joaquim Suárez els ha valgut per ser reconegut. Cada edició d'Aikido per Vilanova és un plaer poder-la tenir. De fet, treballem des del consistori per poder-la mantenir i el fet de rebre en aquesta 12a edició, com en els darrers anys ja ha succeït a la cònsol general del Japó, doncs és un honor, però també posa de manifest els valors que es volen transmetre des de l'Aikido i que es recolzen de manera total des del consistori. En la jornada, practicants de diferents escoles d'arreu de Catalunya han realitzat exhibicions d'Aikido i d'altres disciplines tradicionals japoneses. Com ja és habitual, també s'ha inclòs l'actuació de l'intèrpret i luthier shamisen José Luque, que ha acostat als assistents els sons d'instruments emblemàtics d'aquesta cultura. La cal·ligrafia nipona també ha format part com una de les exhibicions dins de l'Embukai. Fem ara al poliesportiu una petita pausa per la publicitat i tornem a més esport. Fins ara. T'agrada l'esport i vols descobrir una disciplina única i emocionant? Et presentem l'hoquei en cadira de rodes elèctrica, un esport dinàmic, ple d'energia, ple d'estratègia i adrenalina, pensat per a persones amb discapacitat física que volen competir i viure l'esport en equip. A Dracs Club d'Esport Adaptat som molt més que un equip, som una família que lluita per la inclusió a través de l'esport. Entrenem cada dissabte al matí al pavelló al Tub de Granollers. Si vols veure un entrenament en directe, conèixer aquest esport o fins i tot provar-lo, t'animem a venir. L'hoquei en cadira de rodes elèctrica és per a tothom, ja siguis jugador, aficionat o simplement tinguis curiositat per descobrir-lo. Contacta'ns a través de les nostres xarxes socials i informa-te'n sense compromís. T'esperem per compartir junts la passió per l'esport. Els matins de diumenges de 10 a 12 és el temps del Cocodril Club, tot un clàssic de la ràdio. Recorda, matins de diumenges de 10 a 12 a Ràdio Granollers, 107.6 FM. Cocodril Club, el programa revival de l'Albert Malla. Hasta luego, cocodrilo, no pasaste de caimán. Hasta luego, cocodrilo. El
Club Esgrima Granollers us convida a provar l'esport de manera gratuïta, des de nens a partir de 6 anys fins a adults. Vine a conèixer un esport amb molts beneficis tant a nivell físic com mental. L'esgrima és un esport únic pels seus valors, la seva elegància tècnica, harmonia i estratègia. Educatiu, molt divertit i dinàmic. Ens trobareu al Palau d'Esports de Granollers totes les tardes a partir de les 5, també els dimecres pel matí de 9 a 2:15. Vine en qualsevol moment de la temporada a provar i inscriure't. Practica l'esgrima, et sorprendrà. Per a més detalls, visita la nostra web www.esgrimagranollers.com. Us esperem! L'entrevista. Doncs com us ho comentàvem al sumari, avui parlarem de com els hi ha anat la temporada a l'Associació Esportiva Ramassà, que jo us avanço ha estat una temporada, jo crec que per guardar la memòria, ara ens ho explicaran, perquè ens acompanyen a l'estudi de Ràdio Granollers. A la meva dreta tinc el Santos Maroto, l'entrenador de porters i també membre de la Junta del club. Santos, molt bona nit. Hola, bona tarda. I també m'acompanya a la meva esquerra el Xavi Parra, l'entrenador del primer equip. Molt bona nit, Xavi. Un plaer, bona tarda. Ara parlarem d'aquesta temporada, que jo crec que ha sigut, no? Podríem titllar-la o posar-li l'adjectiu de històrica, però abans de començar l'entrevista, conversa, el que vulgueu dir-li, hem d'anar amb una petita secció anomenada La Pregunta. La Pregunta. Amb aquesta música entrem a la pregunta d'avui. Un espai on vosaltres, oients i espectadors del poliesportiu, en sou els protagonistes. A Instagram us informem qui vindrà a l'estudi de Ràdio Granollers a resoldre les meves i també, en aquest cas, les vostres preguntes, perquè us hi posem una caixeta on hi podeu formular les vostres inquietuds. Doncs, Xavi, Santos, la pregunta diu així, diu: on teniu més pressió? Disputant un partit davant un conjunt africà o el partit, en aquesta temporada, que us assegurava l'ascens a tercera catalana? Molt fàcil, ¿no? Bueno, és fàcil. Sí. Tu, Xavi, dius que és fàcil. El Santos no ho veig gaire clar, ¿eh? No, yo no lo tengo tan claro porque hemos tenido... A ver, sí que es verdad que es un partido muy especial, el partido que te puede llegar a ganar la Liga, pero es cierto que después de las vivencias que hemos tenido en varios años jugando en África, y esos partidos de esa tensión, de que parece que sí, y al final acabamos perdiendo este año, a ver, llegamos a empate y la tanda de penalti fue brutal. Salimos corriendo al portero, lo tiramos, yo lo tiré 2 o 3 veces para arriba, porque la verdad nos hizo mucha ilusión. Era el primer partido que ganamos en África y se ha corroborado todo con lo que ha pasado este año, ¿vale? Que al final hemos conseguido ser campeones de nuestro grupo, ¿vale? Xavi, tu què diries? Jo deia molt fàcil perquè, a veure, sí que és veritat que són 2 fites espectaculars, guanyar Àfrica i guanyar Lliga aquí a Catalunya, però doncs, bueno, la tensió de 51 anys al darrere de les esquenes, crec que jo ho tinc molt clar, i el partit que ens donava la Lliga o els últims partits crec que hi havia molta més tensió. Doncs disparitat d'opinions, que també està bé, que també està fantàstic. Va, resposta ara sí ja resolta. Anem a parlar, evidentment, de l'actualitat del club, o si més no, d'aquesta temporada. Xavi, a nivell de primer equip, la valoració de la temporada crec que només es pot dir que és fantàstica, no? Rodona, la veritat és que rodona. Anar al primer classificat des de la jornada 1 a la jornada 30 és tot un èxit, no només a nivell esportiu, sinó a nivell humà, perquè som un grup de jugadors que tenen un nivell esportiu increïble, però un nivell humà espectacular. Per tant, això ha fet, aquesta mixtura, ha fet que sigui un èxit rodó des de la primera jornada. Santos, tu com a membre de la Junta, imagino que a nivell de club en general és un dels anys amb més èxits, no? Sí, sin ninguna duda. Es un año, bueno, como dice Xavi, después de 51 años, que hay personas en el club, los fundadores,
¿vale? En especial Manel Pulladas, que ya tiene una edad bastante avanzada, va a tener 93-94 años, y es fundador junto con Joan Pulladas, que es nuestro delegado, que ahí está al pie del cañón. La verdad que para nosotros ha sido un éxito y un triunfo para que él pueda ver al equipo que él ha creado, por lo menos subir una categoría. Si conseguimos más y él sigue ahí, pues será ya la bomba, pero ahora mismo con eso ja per a nosaltres és un èxit total. Com dèiem, parlem d'aquest equip de futbol 11, s'ha fet història amb aquest ascens a tercera catalana. Què ha canviat, Xavi, dels altres anys? Home, realment que per guanyar lligues necessites treballar en conjunt. Quan es diu que guanya l'equip, és l'equip en mayúscules. Al final, la plantilla es forma de 22 jugadors o 25 jugadors més l'estaf tècnic i guanyem i perdem tots. Per tant, el que ens ha donat aquest any, o la clau d'aquest any, és que tot jugador que entrava remava, sumava i feia bo a l'equip. Per tant, crec que és la veritable clau que no s'ha tingut altres anys, que has pogut treballar com has pogut treballar o amb els jugadors que veritablement has pogut. Per tant, per mi la clau és aquesta sense cap dubte. Santos, a tu t'ha sobtat? T'ha sorprès aquest ascens? Bueno, después yo llevo ya 9 años en el club, este va a ser mi 9º año. La verdad es que lleva Xavi con nosotros 2, el primer año fue de toma de contacto, lo hizo muy bien, lo que sí que con ese año le sirvió para ver lo que era el club, los jugadores que había, y de hecho ha hecho una remodelación bestial y él ha hecho un trabajo brutal trayendo jugadores que ha cambiado casi todo el equipo. Y más que jugadores ha traído, como dice, un equipo humano terrible. O sea, son muy amigos dentro y fuera del campo, que eso al fin y al cabo es lo que hace conseguir estos éxitos, ¿vale? Pero sí, de verdad que una vez que ya empiezas a ver la temporada y ves, son chavales jóvenes con ganas y ves el ambiente que hay, ves que puedes conseguir grandes cosas. Lo que pasa, claro, hasta que no lo consigues el último día y con el último punto, pues ahí està, no? Però sí que és veritat que ha sido brutal. Suposo que també és important, Xavi, no sé si has entrenat durant molts anys i de més, que se't dongui, no sé si dir les claus, però a nivell de projecte que es confiï molt temps amb un entrenador. A vegades costa en categories com quarta, tercera o fins i tot primera catalana, no? Aquí a l'Esport Club ho sabem, que això de l'entrenador està a la que salta el tema, no? Totalment, totalment. La veritat és que les claus per fer un bon treball és que tothom confiï en el projecte que inicies, i jo des del primer moment vaig confiar en el projecte, vaig conèixer l'entitat i la veritat és que he tingut moltíssima tranquil·litat en treballar i no tenir un èxit ràpid, sinó construir per tenir èxit no durant un any, sinó durant diversos anys, si és possible. Esperem que sí. El més important també, no? És que l'Associació Esportiva Ramassà no busca destacar a nivell esportiu, no, Santos? Vull dir, sí que evidentment l'ascens és important, però vosaltres sou un club ONG, ara d'utilitat pública, per tant, el més important no està potser en si entra la pilota o no. Efectivamente, el club es más que un club, ¿vale? Es cierto que futbolísticamente y deportivamente intentamos, como cuando una vez que se compite se intenta ganar, pero sí que es verdad que el club tiene más ámbitos, ¿vale? Tiene el ámbito del fútbol inclusivo femenino, que es para el que trabajamos, la Junta la tenemos un poco dividida, cada uno tiene sus cargos, y hay un grupo de gente que se encarga de la parte del grupo femenino inclusivo, de chicas y mujeres mayores de edad refugiadas, ¿vale? Con una competición de asilo o que acaban de entrar, se les ayuda deportivamente, pues se les da todo lo que puede, equipación, tal. Es un espacio para ellas de liberación, que se lo pasan bien, un grupo de amigas, luego se les ayuda laboralmente en la inclusión laboral. Entonces, bueno, eso es una parte. Por otra parte, hay charlas en colegios, institutos, por parte de gente,
que colaboramos con AYA, que es la Asociación de Juventud de Jóvenes Africanos Catalanes, que dan charlas de sensibilización, de integración a todos los chavales para que vean un poco, conozcan nuestro proyecto. Tenemos proyectos internacionales porque todos los años trabajamos con una entidad que más o menos tenga nuestros valores en un país de África, y es donde hacemos esa aportación, aparte del partido que jugamos con algún equipo de allí importante. Y luego ahí tenemos varias cosas ahí trabajando, pero todo es en el ámbito social y de ayudar a la gente marginada y, bueno, intentando que el mundo sea mejor, un poquito mejor. Ara parlarem una miqueta d'aquests projectes, però, Xavi, quan tu vas arribar fa això, no?, un parell d'anyets, et van presentar el club i et van dir sí, som el Ramassà, però aquesta és la part important, la part, no?, la part més aviat solidària de donar un cop de mà a la resta. Devies al·lucinar una mica o no? O ja ho coneixies? Home, pensa que jo vaig ser capità molts anys del Club Futbol Les Franqueses, del primer equip. Vaig estar 15 anys de coordinador també al Club Futbol Les Franqueses i coneixia el Ramassà. Coneixia en Jordi Gruer, molts membres de la Junta, fins que un dia em va dir Xavi, hem de construir alguna cosa bonic. I al final, construir esportivament i construir socialment és maquíssim poder compartir i poder construir en totes les vessants. Hem parlat de projectes com l'equip femení que continua teixint aquestes aliances, sobretot primer amb els relats solidaris de l'esport, la col·laboració que hi ha hagut amb l'Aitana Bonmatí, on s'han recaptat vora 62.000 euros. Això, Santos, es agua de mayo, que diríem, ¿no? Sí, la verdad que es un empuje para la asociación, para nuestro club, de cara a toda la parte de ONG que nos da margen para poder trabajar y seguir haciendo cosas, ¿vale? Sí que es cierto que de esos 62.000 no es tanto, porque luego hay una serie de gastos que se queda al 60%, ¿no? Pero bueno, sí que es cierto que la colaboración con Aitana nos ha supuesto un empuje y nos ha enchufado ahí una serie de dinero que, bueno, claro, que tenemos que se vincula a la parte social del club, ¿vale? Una parte se trabaja económicamente, una parte la parte deportiva y otra la parte social. Ese dinero va a la parte social y nos da margen para poder hacer cosas, como se ha hecho ahora mismo hace 2 fines de semana, se les ha llevado a todas las chicas a un stage de los que se llama pretemporada, pero digamos ha sido una convivencia en la cual se ha hecho partido de fútbol, se han hecho actividades que las han unido a ellas. Pues piensa que hay chicas que son unas de Afganistán, otras de Pakistán, de Sudamérica, entonces eso une mucho, porque han convivido juntos durante un fin de semana, han hecho actividades preparadas para eso, partidos de fútbol entre ellas, y todo eso. Bueno, i ese dinero ayuda a poder hacer actividades com esta. Ho dèiem fa una mica, el Ramassà va néixer l'any 75, per tant 51 anys d'història. Hem tingut molts moments, no? Moltes victòries, moltes derrotes, moltes alegries, molts viatges. Nosaltres anem a veure ara un document de l'any 2014, perquè és l'any on l'equip se'n va anar a Etiòpia a jugar un partit. Anem, doncs, amb l'efemèride d'avui. En exactament 2 setmanes, el club de futbol Ramassà emprendrà el viatge cap a Etiòpia per enfrontar-se en partit amistós al Sant George Sports Club. L'equip de les franqueses, que milita a la 4a catalana, realitzarà una estada a la capital Addis Abeba per jugar un partit amb el primer equip del país. Un viatge que s'han pagat de la seva butxaca i que no tots podran realitzar. Les dificultats per alguns econòmiques o alguns altres estan estudiant i tal, ha fet que hem fet un equip una miqueta a pedaços, no? Però bueno, al final som 19 jugadors de camp i acompanyants que hem fet un grup d'uns 31 persones. L'equip s'ha reforçat amb altres jugadors i fins i tot amb un nou entrenador. L'habitual no viatjarà i Domènec Jovany serà l'encarregat d'assumir aquesta responsabilitat. El Ramassà és molt conscient de la gran diferència de nivell entre els dos equips, però afronta l'experiència amb bon humor i ganes de gaudir d'una cita irrepetible. Esperança a nivell de resultat, som optimistes, vull dir que no, bueno, tenim clar que no guanyarem, però bueno, viure l'experiència en un camp i en un país diferent i realment és per nosaltres
un objectiu arribar a jugar contra un equip d'una categoria que mai podríem haver jugat, no? Però no només el futbol és important en aquesta història, l'intercanvi cultural i la solidaritat també hi juguen un paper fonamental. En el tema solidari, gràcies als sponsors que ens han ajudat, sobretot a nivell local, hem aconseguit material esportiu. Cada jugador deixarà un petit espai a la maleta per incorporar samarretes, bambes, sobretot objectes de futbol, per poder fer una entrega a la Federació de Futbol Etíop i al club. El proper 9 de març, l'Estadi Nacional d'Addis Abeba acollirà una jornada típica. Al Ramassà, un humil del futbol català, es veurà les cares amb el Sant George, una autèntica potència africana. Cap dels dos hi éreu en aquest Ramassà del 2014, però sí que hi era una persona que coneixeu, no? El Jordi, que una mica derrotista, ¿no? En aquestes declaracions ens deia que pensava que no guanyarien. Es complicado, yo he estado en varias ediciones. Sí que es verdad que 3 años no hemos podido ir por el tema de la pandemia, pero los años que hemos ido, la verdad es complicado, porque es complicado por el tema de que el nivel, son gente que físicamente son muy potentes, jugamos a horas que te queman los pies, ¿vale? Porque allí hace calor y para nosotros no estamos acostumbrados y cuesta. Y ha sido unos partidos que, bueno, el primero, que fue de Costa d'Ivori, que empatamos, eso fue ya la bomba, el primero, que fue el primero que fui, y luego sí que ha ido años peores, mejores, hasta que este año hemos vuelto a empatar. En aquel no se hizo tanta penalti, en este sí, y conseguimos la victoria, ¿vale? Xavi, ja no has fet només història per l'ascens, sinó també per la primera victòria a la història dels viatges o dels desplaçaments del Ramassà. Total. És una il·lusió, bueno, va fer una il·lusió impressionant en aquell moment. La veritat, fer història també a Sud-àfrica, veure la cara de tots els membres de la Junta i sobretot de tota l'expedició és únic i la veritat és que tothom que ho pugui viure és impressionant. Convido plenament a viure aquesta experiència, sense dubte. Santos, entrenador de porters. Va arribar el moment on els porters s'han de lluir, que són els llançaments de penals. ¿Els havíeu estudiat o no, ells? No, la verdad que no, pues no los conocíamos. O sea que fue, aparte de que el portero era de la tierra, era de ellos, ¿vale? No era de ellos, era del club de donde, digamos, que luego fuimos la ONG, la parte de ONG. Sí que estuvimos entrenando el primer día, ya le conocía al portero. Y bueno, en este caso hay que ser sincero y decir que el chaval se lo curró y aparte del entreno que hicimos previo el día antes, no le conocía más. Pero sí que, bueno, nos dio ese triunfo, ¿vale? És que al final, no? Vull dir, clar, què va passar amb el porter? No va poder viatjar amb vosaltres? Efectivamente, como ha dicho Jordi, seguimos con el problema de que, claro, a veces el dinero no llega, los viajes no los subvencionamos todos nosotros. Sí que es verdad que hay una parte que el club subvenciona un 20%, 30% a los jugadores y el equipo técnico, pero claro, el resto hay que sufragarlo. Son chavales jóvenes, recién empezado a trabajar, entonces a veces es complicado que se pueda sufragar el viaje, ¿no? Pero bueno, este año aún así hemos conseguido 9, 10, 12. Sí, gairebé. 12. A veure, és l'objectiu principal, intentar sempre anar l'equip al complet, però clar, s'ha de ser conscient també i realistes que als joves costa moltíssim. Però et dic una cosa, ja en l'àmbit personal, amb un parell de dies, veient els entrenaments que feia el Santos amb aquells porters, van aprendre moltíssim i ens va donar per guanyar sens dubte. Veus com t'has de penjar també, Santos, la medallita? Una mica sí. Una de les notes potser més complicades d'aquesta temporada és el tancament de la secció de futbol sala. Santos, explica'ns una mica què ha passat aquí. Bueno, el fútbol sala arrancó, lleva 2 años, este es su segundo año. Ha sido como experiencia muy positiva, nos va a ayudar a enfocar otros proyectos, ¿vale? Como tenemos que arrancarlos.
Y aquí el problema no ha sido ni los jugadores, ni la Junta, ni el club, nadie. El problema es que cuesta tener una infraestructura, ¿vale? Esa infraestructura de una pista para poder entrenar, que los 2 días de la semana que se quiere, o 3, que entrenar en una pista municipal, que a veces está ocupada, otras no, en Valrumanas, no había muchas ayudas para que facilitaran la pista. Y luego jugaban aquí, el partido oficial, jugaban aquí la Franquesa, la pista que está aquí al lado, que está descubierta, pero abierta. ¿Qué pasa? Que cuando llovía, pues no podían jugar. Se han suspendido muchos partidos, han tenido que jugar en 3 semanas, sencillamente porque no tenemos infraestructuras. Se ha pedido a diferentes ayuntamientos de aquí del Vallés a ver si de alguna manera nos podían facilitar una pista cubierta para no llegar a esos extremos. Y la verdad están todas colapsadas, entre baloncesto, balonmanos, todas sus categorías están a tope. Ninguno nos ha podido ofrecer una pista en condiciones para poder seguir, y los chavales en esas condiciones pues han optado por ahora de dejarlo, y si en algún momento podemos conseguir pista, que podemos seguir trabajando, porque bueno, no lo hemos descartado totalmente todo, pues entonces habría manera de poderlos reenganchar. Però bàsicament és el problema d'infraestructura. I per tancar, què ens podem esperar a nivell de temporada vinent? Moltes sorpreses o no? Qui vol respondre aquí? Xavi, tu què veus? Bueno, sí. Mira, al final la sorpresa més important és la continuïtat de l'equip. La continuïtat de l'equip que t'ha donat l'èxit. Per tant, jo no veig amb altres ulls canviar de jugadors. Si haguéssim patit un descens, hauríem de reestructurar, però és que ara podem dir tots dos, en Santos i jo, i tot l'estaf, que no es poden tenir millors jugadors també per tercera catalana. Sí que és veritat que hi haurà incorporacions que donaran molt d'equilibri a l'equip i molta competència interna, i fitxatges de molt nivell per gaudir a tercera catalana, sens dubte. Doncs veurem aviam com va la temporada vinent. Doncs recordem l'Associació Esportiva Ramassà, que tanca per no dir, la temporada més històrica d'aquesta entitat. Santos Maroto, moltíssimes gràcies per parlar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Xavi Parra, moltíssimes gràcies també. Gràcies a vosaltres. Doncs vinga, nosaltres que tanquem ja el poliesportiu d'aquest dimecres. Ja ho saben, ens poden escoltar aquí a Ràdio Granollers a partir de les 8 de la nit, o, si ho prefereixen, ens poden veure a Vallès Oriental Televisió a partir de 2:15. Que passin una molt bona nit. Fins demà.